Bona tarda a tothom. Bueno, esperem uns segonets que es comenci a connectar la gent. I bueno, com veieu, avui el directe serà en català, a diferència dels que fem normalment. I res, esperem res, uns segons que es comenci a connectar tothom. Jo us comento una mica, com sempre, de què tractarà avui el directe, d'acord? Bueno, com sempre, espero que estigueu tots bé, amb ganes de viatjar, que ja en tenim moltes i bueno, que a poc a poc veiem més la llum al final del túnel, com es sol dir, i a poc a poc bueno, seguim tenint viatges disponibles i estem aquí a la disposició de tothom per seguir ajudant els nostres viatgers a complir els seus somnis i a seguir visitant el món. I anem amb el tema d'avui. Com sabeu, nosaltres als directes acostumem a parlar tant de viatges i llocs del món, com també de projectes, de persones que estan relacionades amb aquest tema. I avui venim a parlar de la nova societat geogràfica. I per això tenim aquí el seu president, en Jordi Llompart, periodista, escriptor, cineasta, que ens vindrà a explicar una mica de la seva trajectòria professional, que és molt llarga i també està molt relacionada amb el món del viatge, com també què és aquesta nova societat geogràfica i de què tracta aquest projecte. Així que diré que el tenim per aquí. Aviam. Ara. Molt bona tarda. Ara, bona tarda. Dic, ostres, no em convida a entrar, tu. Sí, ja et tenim aquí. Què tal, Jordi, com estàs? Molt bé. I vosaltres, bé? Molt bé. A veure, els hi comentava que, bueno, que davant la situació que tenim, doncs ara el tema de viatjar encara el tenim una mica delicat, però que, bueno, que a poc a poc comencem a veure la llum al final del túnel i que, bueno, que amb ganes de tornar a sortir al món i a tornar a viure les experiències que tant ens agraden a nosaltres i pel que els hi comentava també a vosaltres amb tot el tema de la societat geogràfica. Sí, i tant. Sí, amb moltes ganes de que això passi, però vaja, de moment hem d'esperar una miqueta més encara. Exacte, hem d'esperar una mica, fer bondat i col·laborar entre tots, que al final serà el que ens ajudarà també a sortir una mica endavant. Bueno, els hi comentava una mica que també és interessant parlar també de la teva figura perquè bueno, tens una trajectòria professional molt llarga, sobretot a nivell de producció audiovisual i molt marcada també pel món del viatge. Molta gent segurament també et recordarà a la dècada dels 90, el Telenotícies de TV3, però a partir, si no m'equivoco, va ser a finals dels 90, vas fer un canvi i et vas dedicar més a la producció audiovisual i bueno, la majoria de les teves obres tenen un fort caràcter, ja sigui per temes de conscienciació mediambiental, temes d'exploradors, que és un tema fascinant, tenen una forta vinculació amb el viatge. Com va ser aquest canvi? Com vas decidir aquest canvi? Bueno, mira, jo estava a TV3 i estava dirigint i presentant programes i telenotícies però en realitat des de feia molt de temps que m'agradava molt el tema de viatjar i de ser periodista en llocs de conflicte, és a dir, de moure'm, de no quedar-me a la redacció, no? De fet, jo em vaig interessar pel periodisme una mica seguint l'estela una mica de personatges com el Tomás de la Cuadra Salcedo i altres reporters que quan jo era estudiant doncs estàvem molt, molt de moda en aquella època, no? Que eren aquests reporters de televisió espanyola que anaven per tot el món fent reportatges. Això era el que realment a mi m'inspirava i m'agradava. De manera que quan vaig entrar a TV3, que ho vaig fer per presentar els telenotícies, en realitat no és que desmereixés en absolut la meva feina de presentar telenotícies, després dirigir-los, etc. Ni molt menys, perquè professionalment és una feina molt atractiva, molt exigent, etc. i m'hi sentia molt a gust. Però sí que aquell somni que tenia de tota la vida i que sempre havia perseguit, que era el tema de fer de corresponsal o de moure'm amunt i avall, estant al primer escenari, no?, de les notícies,
Això no aconseguia fer-ho perquè, clar, estava presentant les notícies. Aleshores, jo vaig passar a fer un projecte que es deia The Vanishing Past, l'oblit del passat, que va ser la primera sèrie documental que vaig fer per TV3. Va ser un projecte que vaig presentar a la televisió, me'l van acceptar, el vaig fer, vaig viatjar per més de... per 16 països fent documentals i vaig dir, hòstia, això és el meu, això és el meu, no? Vaig tornar als telenotícies després, no? Però ja tenia aquesta llavor dintre meu que em deia, ostres, vull dir, això realment és el que has volgut fer sempre, per tant, realment lluita per aconseguir-ho. I com que vaig veure que TV3, doncs, la veritat és que no em veien, suposo que per necessitat, no? En aquell moment, fora dels telenotícies, jo ja portava una llarga trajectòria. No és que fos insubstituïble, ni molt menys, perquè sempre ets substituïble, però sí de que costava molt de veure'm fent altre tipus de produccions que Televisió de Catalunya en aquell moment no volia fer, no? De manera que vaig decidir marxar, crear una companyia, fundar Òrbita Max, una empresa que ha estat, que fins que es va tancar fa uns 5 anys, doncs vaig estar fent molts documentals, vaig fer cine IMAX, vaig fer, per tant, documentals de gran format, viatjant pel món, vaig fer moltíssimes coses, no? I la veritat és que em vaig sentir molt a gust fent-ho i continuo fent aquest tipus de projectes audiovisuals, tot i que ja no, ja ara més com a freelance, i participant, bueno, ja no és la mateixa escala d'empresa que vaig arribar a tenir, perquè, entre altres coses, doncs, amb la crisi de l'any 2010, les coses van canviar molt. Tot el panorama audiovisual va canviar, va fer un daltabaix importantíssim. Nosaltres també ho vam notar molt fort, perquè, a més, ens havíem llançat a fer pel·lícules en 3D, que són molt cares. Però sou pioners, de fet, no? Dins de l'estat espanyol. Sí, sí. A veure, nosaltres vam fer l'única, no l'única, però una de les poques, si més no va ser la primera, pel·lícula rodada completament de forma sencera en 3D estereoscòpic, una pel·lícula molt complicada, també molt cara de fer, i després resulta que el 3D no va funcionar com tothom s'esperava. És a dir, el mercat del cine en 3D... Sí que és veritat que amb Avatar doncs, va haver-hi un gran boom, però en realitat va ser només aquella pel·lícula, perquè el tema de posar-te les ulleres, el tema dels costos de producció, els costos d'exhibició, etc., no el van fer viable. De manera que bé, vull dir, vaig haver d'abandonar el cine 3D com ho ha fet tothom, eh? Com ho ha fet tothom. Recorda que va haver-hi una època que va ser com una gran parada, no? Tothom, no? El 3D, el 3D, no? I jo era dels que m'hi vaig apuntar i dels promotors, no? Que van haver-hi en aquest país, a Espanya, no? Vaig fer moltes xerrades, vaig promoure'l molt, etc. Però realment no va quallar. Mira, són situacions de mercat, que és el que hi ha, no? Però vaja, continuo fent coses. Mira, ara l'any passat vaig fer un documental que us recomano, si no l'heu vist, està filmant, que es diu Restoring Dignity, Restaurant la Dignitat, i que vam viatjar a Afganistan, a Pakistan i a l'Índia. I és un documental molt maco. Vull dir, a mi, jo crec que estic molt content d'aquest documental perquè expliquem el que gairebé mai s'explica, que és coses bones, que és com s'ha ajudat a refer, diguem-ne, les cases, els desaigües, l'electricitat, llocs com Kabul, que han quedat destrossats per la guerra, què s'ha fet per restaurar la dignitat de les persones, per aconseguir que la gent torni a viure a la ciutat amb unes condicions mínimes. També vam estar a l'Índia, a Delhi, veient què s'està fent perquè la gent tingui unes condicions sanitàries dignes, etc. No? I a part de ser un documental doncs, que mostra doncs, tres ciutats meravelloses, potents, com són Kabul, Lahore i Delhi, doncs explica aquestes iniciatives que venen a dignificar la nostra vida, la felicitat de les persones. No? Jo crec que és important veure-ho. No he pogut deixar de veure també en el conjunt de la teva obra que també has tingut, a part de pel·lícules com aquesta que ens acabes de comentar, que has tirat també molt a temes de conscienciació i divulgació mediambiental. També el 2017 em sembla que tenies la de La fi dels grans felins. Sí.
o els nòmades de la condició humana, que ens parlava una mica de com veien els últims pobles nòmades que encara queden al planeta, tot el fenomen de la globalització. Tot això ha sigut el viatjar que has pres més consciència d'aquests aspectes? Jo crec que quan viatges prens consciència de totes aquestes coses, sí, no? Vull dir, com deia Ibn Battuta, que té una frase cèlebre que diu que quan viatges et quedes mut, però després et converteixes en narrador, i jo diria que fins i tot poeta, quantista, novel·lista, etc. No? Jo crec que el viatjar t'impacta, sempre t'impacta, no? I al principi realment aquest impacte et deixa mut, no? Perquè veus moltes coses que et frapen, que et xoquen, que d'allò. Però aprens molt. Aprens moltíssimes coses, no? Veus el món, aprens del món i treus moltíssimes conclusions que t'arriben fins a la moll de l'os, fins al moll de l'os, no? I després, bueno, com que el meu ofici és el de periodista, en definitiva, no? I de comunicador, doncs m'agrada narrar-ho, no? Explicar-ho, no? I tant sigui fent un audiovisual amb clau poètica, com va ser el Nòmades de la condició humana, que era una mirada al món, a més amb molta música, frases de pensadors, etc, una cosa molt especial, molt profunda, com altres documentals que són, diguem-ne, més tipus reportatge, més d'actualitat, i que també et mostren com està el món. El món ha canviat i tots ho sabem, el món es transforma, eh? El viatge transforma, però el món es transforma, no? I, per exemple, a mi m'agrada particularment, de vegades, anar a llocs que ja he visitat abans. A mi, per exemple, ciutats com el Caire em continuen sorprenent. Ja, doncs, hi he anat 20 i tantes vegades i m'agrada anar-hi perquè vaig veient la transformació de les coses, no? De la mateixa manera que Barcelona es transforma, el nostre país es transforma, la mentalitat de la gent, els costums, l'impacte de la tecnologia, moltíssimes coses fan que es canviï. I vaja, però el que sí que és una constant és que veiem que en aquests últims anys hi ha hagut un creixement accelerat del planeta a tots els nivells. Aquest creixement ha portat a esquilmar-lo d'una forma bestial, brutal, perquè són molts milions de persones vivint al planeta, vivint al món, no? I això no té aturador. De moment no té aturador, no? El segle XX ha sigut el segle de la superpoblació del planeta, no? I això, bueno, comporta tot el que comporta, que és doncs, bueno, tothom vol tenir una casa, tothom vol tenir un cotxe, i a ningú no se li pot negar que la tingui. Saps què vull dir-te? Individualment no ho podem fer, per molt que vulguem aplicar polítiques. Tothom, diguem-ne, que té el mateix dret de crear la seva pròpia infraestructura de la vida que ell creu que el fa feliç. Potser s'equivoca, potser hi ha altres maneres de ser feliç i no tant... Però li pot negar. Allò, sí, és cert, no? És cert, no? Però sempre hi haurà un consum energètic. Sempre deixem una petjada en aquest planeta. Sigui quan agafem un avió, sigui quan anem al cotxe, sigui quan estem cuinant a casa i estem consumint gas o estem consumint altres tipus de productes plàstics que es converteixen en residus. És així, no? Aleshores, jo crec que el planeta està arribant a un col·lapse, no? I que aquest col·lapse el veus avui en dia viatjant a ciutats que s'han convertit en enormes muntanyes de població, no? Ostres, vull dir, estem parlant Lahore, més de 12 milions d'habitants, Mèxic, més de 20 milions d'habitants, Cairo, 20 milions d'habitants. Això és absolutament demencial, no? Com no volem que hi hagi pobresa? Lògicament que hi ha pobresa i misèria, però és que i encara n'hi haurà més, no? Moltes vegades quan parlem de què podem fer per aturar, diguem-ne, el deteriorament mediambiental del nostre planeta, fem un llistat enorme de coses que podem fer, però totes són petites, totes són absolutament petites. La primera i primordial seria que controléssim el creixement de la població en el planeta. No, perquè és inevitable. O sigui, és inevitable. Això arribarà. Arribarà un dia que arribarà i crec que tots ens veurem forçats a fer-ho. Però és així, no? Fins i tot ara que estem en una pandèmia. Clar,
aquesta pandèmia, anys enrere, segles enrere, hagués corregit el creixement exponencial de la població, potser per una dècada, potser no més que una dècada, però l'hagués corregit una mica. Però és que ara tenim instruments per vèncer les pandèmies. Vull dir, d'aquí 4 dies tindrem una vacuna. Sí, no? sí. De manera que, clar, o sigui, la societat ha crescut tecnològicament, s'ha enriquit tecnològicament, tècnicament, no? I som capaços de doblegar-ho tot i de consumir-ho tot, no? Qualsevol tipus de font d'energia, qualsevol tipus de font material, tot, absolutament tot, no? De manera que, no sé, ara m'allargaria massa amb aquesta resposta que tu m'has fet, no? Però sí, lògicament, quan viatges, te'n dones compte de quin rumb estan agafant les coses al planeta. I et sap greu que passin coses, no? Per exemple, tu abans mencionaves que jo havia fet coses sobre ecologia, medi ambient, correcte, vida salvatge. He fet molts, alguns documentals sobre vida salvatge, no? Ens estem carregant la vida salvatge a tot arreu del món. Vull dir, a veure, si encara tenim lleons a Àfrica, si encara tenim guepards o lleopards, és perquè, en definitiva, ara ens hem adonat de que ens funciona molt bé tenir-los perquè tenim un zoo vivent en algunes parts d'Àfrica que estimulen el turisme. Però si no fos per això, no ho tindríem. 100%. De fet, hem parlat d'aquest tema amb alguns companys nostres d'Àfrica que ens explicaven justament això, que per exemple, durant aquesta pandèmia hi havia hagut un augment, per exemple, de la caça furtiva perquè no hi havia turisme. I es ficava una mica en valor el que és el paper del viatge i de la gent que hi pot anar i també d'aquests països com potencien, perquè saben que tenen allà un tresor que en part és econòmic, per suposat. Però, bueno, però que aquesta conservació ve donada per això. Mira, ho sé molt bé perquè al mes d'octubre jo estava a Namíbia i ha passat una cosa que feia temps que no passava o que passava molt poc. El riu Cunene, que separa el Namíbia i Angola, els dos cantons de les ribes, a certs punts, han començat a enverinar tots els cocodrils, aprofitant que no hi ha cap control ara mateix sobre la naturalesa salvatge. Com sempre, hi ha episodis de, jo què sé, d'un cocodril doncs, que ha atacat una persona, s'ha menjat una criatura, etc etc. Això passa sempre perquè, lògicament, la convivència entre animals salvatges i la població és molt difícil, és molt complicada, no? I, a més, és que no la sabem fer bé, no? De manera que passen aquests accidents més sovint del que potser d'una forma ocasional haurien de passar, no? També està havent-hi molta caça furtiva novament dels rinoceronts i d'elefants a països com Botswana i Namíbia. És cert això que m'estàs explicant i jo ho he vist i he estat parlant amb ecologistes, biòlegs sobre el terreny que m'ho han dit aquest passat mes d'octubre, que estaven tenint molta feina perquè s'havia intensificat això. És una pena, però és així, no? Clar, i dius, i per què passa això? Bé, doncs perquè hi ha un negoci il·legal per al darrere, que si el marfil per un cantó, l'ivori per un cantó, no?, dels elefants, les banyes dels rinocerons i després actituds despectives cap als animals, no?, aquests són animals perillosos, ens els hem de carregar tots, vinga, matem-los, tal, no? Vull dir, això passa. Bueno, hem de conviure amb això, intentant posar-hi remei, lluitant perquè això no passi més, reduint els efectes, les conseqüències. Però, bueno, és una feina àrdua, realment. És una feina àrdua que tenim per davant. També et volia comentar, perquè en relació a la situació que estem vivint avui en dia, amb tot el tema de la pandèmia, el Covid, ens hem trobat en aquestes entrevistes que molta gent ens... i molta gent, clients nostres, viatgers nostres, que ens ho comenten, de que, ostres, hem viscut una situació de que estem tancats a casa, de que no podem sortir, estem més limitats, i molts cops, fins i tot, tenim una limitació que és la natura. I el documental de Last Wild, que es fa el 2017, parla una mica d'aquesta necessitat de connexió o de restablir el vincle entre els éssers humans i la natura. Creus que aquesta reflexió dins de la situació que avui vivim avui en dia, que també, per altra banda, és per
una mala gestió de, justament d'això, que és, sí, és una fenòmena sí, sí, de pressió excessiva, d'una pressió sobre el medi ambient, el que ha passat. The Last Whale és una pel·lícula que reivindica el tornar a connectar amb la natura, per entendre-la, per comprendre-la, no? Per no menysprear-la. Jo crec que això és molt important, perquè en el fons el que ha passat culturalment aquests darrers anys ha sigut que l'home, amb aquestes ànsies, diguem-ne, d'estendre la civilització per tot arreu, no ha valorat per res i ha menystingut la natura, no? Des de tots els punts de vista, no? Se n'ha aprofitat d'ella i l'ha menystingut. No? I això ho veiem amb la vida salvatge de països africans, però també ho podríem comentar aquí a Catalunya, ho podríem comentar de molts llocs del món, gairebé a tot arreu. No? Per tant, jo crec que el primer que hem de fer és explicar-li a la gent que la natura serveix per alguna cosa. És important que estigui a les nostres vides i que la respectem, no? I que disfrutem d'ella també, que en gaudim, no? Però que per gaudir d'ella necessitem conservar-la, no? Si no conservem la natura, malament, no? Vull dir, no, no. Per tant, hem de conservar les espècies vives. Hem de conservar no només els animals, sinó les espècies vegetals, els arbres, les plantes, etc. No? Hem de fer un esforç com per conservar-ho. I després, encara més important, és per connectar-nos. I en el fons, jo crec que aquesta connexió l'hem perdut molt. Aquesta connexió d'entendre la natura, de disfrutar del bosc, i hauríem de fer no de la manera que ho estem fent ara, algunes persones que ho fan, no? Que és anar com bojos, diguem-ne, a trepitjar natura, fent-se una foto aquí, una foto allà, per fer una demostració que està fent un exercici a l'aire lliure i disfrutant de la natura, però que és totalment superficial, en el fons és superficial, no? Fixa't, jo, per exemple, quanta gent hi ha aquí en el nostre país que conegui els arbres, per exemple? Els arbres, que és una espècie. Sí, sí. Les espècies, que és una fageda, que és un roure, que és un plataner, que és un d'allò. Tu preguntes a la gent i gairebé ningú ho sap, no? I fixa't, jo, que per exemple, que el meu avi m'ho explicava de nen, i de nen vaig arribar a saber-ne molt, amb el pas dels anys ho he pràcticament oblidat. Per què? Perquè no ho practico, perquè no se'n parla, és un tema que s'oblida. És una mica com un llenguatge, que imagina't, nosaltres aprenem el francès o l'italià, però si no el practiquem, l'oblidem. Això passa absolutament el mateix amb aquesta conducta, no? O sigui, no coneixem el que ens envolta, i això és una pena. Bé, és així, és així. Bueno, per això hem creat la societat... Exacte. Hem vingut a parlar d'això. Explica'm una mica, perquè al final és un projecte realment molt interessant per tots els que som amants del viatge, realment, des de l'inici. Ens va sobtar molt i ens va cridar molt l'atenció. Però bueno, crec que tu segurament ets la millor persona per definir què és la Societat Nova Geogràfica. Sí, mira, la societat l'hem creat una sèrie de gent, una dotzena de gent, posa-li 15, 20 persones, que procedim de camps molt diversos. Alguns d'ells doncs, són viatgers, diguem-ne, de tota la vida, que estimen el viatge i fins i tot treballen amb agències de viatge. Altres són advocats, altres són periodistes, altres són... què et diré jo, especialistes en màrqueting, hi ha una mica de tot, hi ha una barreja de molta gent, fotògrafs, etc. No? A tots ens mou una passió de forma comuna, que és el viatge, el descobrir el món, l'entendre'l, el comprendre'l, i crec que a mi quan em van dir de participar en aquesta aventura, que és la Societat Nova Geogràfica de Catalunya, em vaig sentir molt, molt cridat i molt, molt motivat. En el fons, sempre hi pensava, no? Perquè bé, veus exemples de la National Geographic, Royal Society, Anglaterra, etc. No? I sempre penses, ostres, aquí ens faltaria una societat geogràfica potent, no? que fes cultura, sobretot, no? Cultura del viatge sostenible, del contacte mediambiental, de moltíssimes coses, no? que de les quals en tenim mancances, no? I bé, de seguida m'hi vaig apuntar, sóc el president, però vaja, és una cosa absolutament col·legiada i convidem a moltíssima gent
que hi participi. Nosaltres es vam voler presentar amb un acte públic el 30 d'octubre al Born, aquí a Barcelona, a la sala Moragues. Ho teníem tot preparat, eh? I justament el dia 29 anuncien que l'endemà ja no es pot fer actes en públic, etc. Fixa't tu, eh? No? Per 24 hores ens vam quedar amb la mel a la boca. Portàvem molts mesos treballant per fer aquesta presentació pública perquè creiem que és important donar-nos a conèixer. I per res, per un dia no vam poder fer l'acte i ara estem esperant data per presentar-nos públicament, per poder fer aquesta presentació pública. Però, mentrestant, estem en marxa. Mentrestant, estem en marxa i tenim moltes ganes de que hi hagi gent que es vulgui sumar a aquesta iniciativa, que és una iniciativa molt maca. Nosaltres som una associació sense ànim de lucre, totalment volcada, diguem-ne, a difondre el coneixement, a difondre l'amor per al viatge, per al coneixement de les cultures, per l'exploració, per descobrir, per compartir-ho, tot això, no? I volem fer, doncs mira, volem fer audiovisuals, volem fer cicles de conferències, volem fer, no sé, publicacions, volem fer tot tipus d'activitats que, diguem-ne, que signifiquin aportar alguna cosa des d'aquest punt de vista sobre el valor que té descobrir el món, eh? I sobretot compartir aquests valors culturals que tant ens motiven, no? Em crida l'atenció que, bueno, tu has esmentat que, bueno, que també va haver de tradicions com la gran National Geographic anglesa, i aquesta societat, al final, és el que tu dius, tenien l'objectiu de difondre el coneixement, divulgació sobre els seus descobriments. Òbviament, ara els descobriments són d'una altra manera, però creus que realment la necessitat que hi ha ara, ja no tant per no dic que no es pugui descobrir, sinó que necessitem donar una nova mirada respecte al segle que vivim, la situació que hem comentat fins ara, sí. Una nova mirada del món? Sí, certament. És a dir, nosaltres no naixem, diguem-ne, una mica com ho van fer les societats geogràfiques del passat, dels segles XVIII i XIX, que tenien una mirada, diguem-ne, molt colonial, molt colonialista, molt de descobrir, diguem-ne, no? L'Europa que descobreix, i conquereix. Exacte. O Llatinoamèrica, o Àfrica, els altres continents, etc. No té cap mena de sentit fer un plantejament com el que es feia en el passat amb les societats geogràfiques. Les societats geogràfiques, per això National Geographic o moltes altres societats geogràfiques, també han anat evolucionant amb el pas del temps. I ara, avui en dia, precisament estan totes anant cap a aquesta línia amb la qual nosaltres ja naixem. Nosaltres ja naixem, diguem-ne, com una societat geogràfica nova, amb una missió nova i amb un temps nou i amb uns propòsits del temps en els quals vivim. Ara no hem d'anar a descobrir res, no? No hem d'anar a descobrir res perquè bueno, el planeta està tot descobert, no hi ha racó del planeta que no pugui ser vist amb un satèl·lit, que no pugui ser trepitjat, etc etc. Avui dia és així, per tant, això no tindria sentit. Però sí que té sentit revisitar, redescobrir, la paraula re, no? Aquí, o sigui, aquest sufix, no? Al començament té molt de sentit, no? Però fer-ho amb la mirada d'avui, no? I amb les problemàtiques d'avui, no? Avui tenim una problemàtica, sobretot mediambiental, amb el planeta, tremenda. I després també tenim una... Tenim, no sé, hi ha actituds socials que també hem de canviar, no? El racisme, la intolerància. Hi ha tota una sèrie de coses en el nostre món, no?, que les estem vivint, no? La violència de gènere, tota una sèrie de coses que estan passant en el món i que s'estan produint i reproduint de forma gairebé simultània a molts llocs del planeta, que s'han de combatre. O sigui, hem de treballar per fer un món millor, un món més modern, molt més evolucionat, molt més, què diré jo, més intel·ligent, no? Molt més intel·ligent, no? De manera que hem de combatre certes actituds negacionistes, involucionistes, racistes, etc etc,
que hi ha en el planeta, no només a la nostra societat, sinó a gairebé totes les societats d'aquest món, no? Perquè sempre en la vida de les societats, en la història de la civilització, sempre hi ha hagut, per dir-ho d'una manera, sempre hi ha hagut una dicotomia, un diàleg, de vegades molt tens i molt violent, entre, diguem-ne, la tendència que tenim els humans a ser conservadors i a mirar les coses amb por, la qual cosa, la por ens porta a la violència, ens porta, diguem-ne, actituds etnicistes, ens porta d'allò. Aquesta por que ens fa ser conservadors sempre es contraposa i sempre ha tingut el contrapunt precisament amb una actitud valenta de superar els conflictes, d'anar endavant, de progressar, etc. És aquí on ens hem de situar. Jo crec que la societat, la nostra societat nova geogràfica, s'ha de situar en el camí d'aquells que pensem que la societat ha d'anar endavant, ha de progressar. I, per tant, s'ha de fer pedagogia, s'ha de fer cultura, s'ha de vèncer la por, s'ha de vèncer estigmes, s'han de vèncer etiquetes, no? I s'ha de vèncer, diguem-ne, bueno, totes aquestes actituds que de vegades fan del nostre planeta un lloc molt hostil en el qual viure, no? Hem d'aconseguir que el nostre planeta no sigui hostil, no? Sigui agradable, sigui confortable, hi hagi la convicció de que tots podem tenir oportunitats, tots podem mirar endavant, no? I bé, i l'única manera és aquesta. L'única manera és fer pedagogia, divulgació, coneixement, no? De tot, no? I crec que, i per això la nostra societat nova geogràfica té aquest perfil tan ampli, no? De voler ser una societat d'arrel cultural, no? Sobretot d'arrel molt cultural perquè a través del que ens uneix, el que ens apassiona, com és el viatge, per dir-ho d'una manera, no? És l'obrir les finestres al món, deixar que ens entri al món i ens envaeixi i ens empapem de tot el que passa, de tot el que passa al planeta, siguem capaços això de transformar-ho en una cosa positiva a explicar a tota la gent, no? Crec que és molt interessant, a més, perquè, bueno, una cosa que has dit, que al final que moltes actituds que hi ha de por, sobretot, i que originen altres episodis com poden ser la violència o la desconeixença, es produeixen per un no coneixement de les coses o de les cultures. I que a vegades passa. I nosaltres sempre ho posem en valor des d'aquí, des de tarannà, que viatjar és un dels aprenentatges més grans per veure que tantes diferències que pensem que hi ha, que sí que hi són i que ens enriqueixen molt, al final, viatjant, aprens també que no són tan grans i que ens apropen, realment. I sí, m'ha semblat molt interessant. I et volia fer una altra pregunta. Ah, perdona, digue'm. No, no, és que ara em venia al cap un exemple d'una cosa que he viscut ara recentment a Namíbia, no? Namíbia, amb els últims anys previs a la pandèmia, havia evolucionat la seva economia d'una forma força positiva. És un règim polític bastant estable i també socialment havia fet progressos també cap a la integració social de negres i blancs i fins i tot entre els negres, que hi ha moltes diferències entre les poblacions nadiues del país, no? O sigui, hi ha buximans, hi ha obambos, i entre tots ells sempre hi ha conflictes, sempre hi ha merders, per dir-ho d'alguna forma, sempre hi ha recel, sempre hi ha malfiances, etc. Doncs bé, aquests últims anys, gràcies a una certa prosperitat i estabilitat política, etcètera, etcètera, això havia millorat força. Ha vingut una crisi, s'ha desinflat, per exemple, el mercat immobiliari, ha vingut una bufetada econòmica, ara ha vingut la pandèmia, etcètera, i ara mateix, jo aquest últim mes d'octubre, em va sorprendre que torna a haver-hi molta agressivitat entre negres i blancs, tornen a haver-hi molts recels, s'estan creant patrulles de gent blanca perquè tenen por, clar, són un 10% de la població contra un 90% de la població. Te'n dones compte, dius, ostres, penses, una altra vegada estem tornant a la situació de fa 30 anys, no? És un país que va viure l'apartheid, com Sud-àfrica, perquè, de fet, va ser un protectorat de Sud-àfrica durant bastants anys, fins que el país va ser independent, no? Ostres, ara estem tornant
i penses, hosti, com és possible, no? I en definitiva, i clar, què és el que veus? Veus que la gent ha perdut la confiança amb el govern perquè ha perdut la confiança amb l'economia, i al perdre la confiança amb les coses bàsiques, per dir-ho d'una forma, no? Amb la infraestructura particular de cadascú de viure, aquesta desconfiança es volca amb pors cap als uns, cap als altres, cap aquí, cap allà, etc, etc, no? I això, quan repasses la història de molts països, podem repassar la nostra, podem repassar la nostra, la guerra. Sí, sí, exactament. Te'n dones compte de que, ostres, ho hem de combatre, hem de mirar que això, no? que això no passi, no? Però, desgraciadament, la condició humana ens porta cada vegades tornem a ensopegar amb la mateixa pedra, no? Tornem a veure circumstàncies negatives i que es torna a manifestar això que et deia abans, no? Quina actitud més diferent podria ser que tots deixessin de banda els recels, no? I construïssin coses en comú des d'un punt de vista polític, social, econòmic, per veure progressar el país, i això faria progressar els individus, tant de forma grupal com de forma individual. Jo crec que això és important veure-ho, no? Bé, t'he posat aquest exemple a tall una mica de la conversa que estàvem tenint bueno, de les coses que estan passant, de què està passant al món, no? Perdó, endavant, digue, endavant. Vas a preguntar una altra cosa. Sí, et deia, arrel també seguir una mica amb el tema de la societat no geogràfica, creus també que el fet de que, bueno, al final, cada part del món, jo sempre dic que m'agrada pensar que cada part del món té un prisma de realitat del món, creus que també aquesta divulgació, aquesta manera de veure les coses i el món està condicionat des de, bueno, des d'aquest raconet de la Mediterrània, que és Catalunya en aquest cas, envers el món? Perquè això al final també ens condiciona. Sí, moltes vegades el problema que tenim és que quan viatgem, per exemple, veiem les coses sota el nostre sedàs, no? Que és el sedàs de la nostra pròpia cultura, dels nostres propis valors, de la nostra manera de ser, no? Bueno, és important quan un viatja procurar tenir la ment com més oberta millor, no? Per poder comprendre les coses, no? No anar amb prejudicis a l'hora d'entendre les coses, perquè si no és que no les entens. No les entens. L'únic que fas és portar-te-les als teus cantons de prejudici, és a dir, el camp de judici. Saps? El teu llenguatge. No, però és que n'hi ha molts més de llenguatges, no? Jo, per exemple, això mateix, mira, això és un cas que t'estava explicant, no? Moltes vegades, per exemple, quan mirem Sud-àfrica, sempre ara tenim allò que veiem Sud-àfrica, però no, perquè ara, doncs, bueno, el govern negre que hi ha, totes les coses estan fent bé, perquè, clar, va haver-hi l'apartheid, allò. No, totes les coses estan fent bé, no. Vull dir, s'estan fent coses ara mateix molt equivocades, no? O sigui, quan va pujar al poder Nelson Mandela, va ser un moment d'esclat, d'eufòria, de canvi de règim, etc, etc, i el mateix Nelson Mandela va prendre moltes decisions molt positives pel país. Però ara, en aquests últims anys, s'estan prenent decisions molt negatives. I ara mateix, per exemple, fixa't, s'estan assassinant a molts grangers blancs. I ningú parla d'això. Ningú parla de que s'està assassinant per treure'ls-hi les terres a molts grangers blancs, no? Ostres, carai, ningú parla d'això. Per què? Doncs perquè sembla com si... No, perquè els blancs han sigut els dolents, no?, de la pel·lícula, i ara hi ha una mica el canvi de torn i ara toca que aquests siguin els bons. Escolta'm, no, però és que no ens hem de mirar les coses així. No sé, hem de ser justos amb tot, no? Perquè si no, no ho passarem mai. Clar, vull dir, hem de ser justos i hem de mirar les coses
no sota el nostre propi prisma i sedàs, perquè les coses ens venen molt sesgades. La informació sobre el que està passant al món, per exemple, ens ve molt dirigida i sesgada. Per exemple, aquí mateix no hem entès que perquè un personatge tan tirànic, despòtic, pallasso com el Trump ha tingut tants seguidors als Estats Units. Compte que la meitat dels Estats Units ha votat el senyor Trump. Per què? Milions de persones. Pensem-ho, no? Pensem-ho, això, no? O sigui, de vegades... O sigui, a veure, jo lògicament, em situo amb la defensa, diguem-ne, d'un president dels Estats Units més assenyat, eh? I més estable, sí. Més assenyat que no pas el senyor Trump, no? Vull dir, per descomptat. I quan parlo d'aquests conflictes racials, doncs em situo com una persona que jo no tinc cap inconvenient en absolut en reconèixer-li els drets a qualsevol persona. Jo crec que tots som persones i tots mereixem ser respectats com a tal, amb els nostres drets individuals, etc. Tinguem el color de pell que tinguem, tinguem els pensaments que tinguem, etc. No? O sigui, però clar, a l'hora d'analitzar les coses hem d'anar més a fons, no? Perquè si no ens quedem amb la superficialitat, i la superficialitat sempre ens arriba digerida per algú, eh? Que, bueno, que aleshores fa que, bueno, que això ens ho creiem d'una forma, no? a ulls secs, pràcticament, no? Bueno, i crec que a més que, bueno, justament això que estàs comentant, un paper com el que pot tenir la Societat Nova Geogràfica al final és d'aquesta divulgació una mica més neta en un moment en què també s'està parlant molt de la informació, de com es tracta, de quin missatge es dona, de si és verídica, si no és verídica. Estem en un moment que el tema dels fake news és algo que, ostres, que està en boca de tothom, que el tema de com es tracta la informació més condicionada, menys condicionada, com estem veient el món, i que al final el viatge jo crec que també fica una mica sobre el paper, i això no és el mateix llegir sobre Namíbia que anar allà i viure i experimentar-ho. I també, des de l'antropologia, és un viatge que és una de les claus de no analitzar les cultures des del teu punt de vista, perquè si no, al final el que estàs fent és jutjar-la i comparar-la. Sí, sí. Mira, jo moltes vegades això ho vaig dir molt quan vaig fer l'oblit del passat, i després vaig estar molts anys viatjant a països àrabs, no? A mi em feia bastanta ràbia que hi hagués un estigma tan gran en la nostra societat sobre la cultura àrab, no? Sobre l'islam, etc. No? Em feia molta ràbia perquè no em semblava just. I era per absoluta ignorància, no? O sigui, quan tu viatges tot el nord d'Àfrica, o quan tu te'n vas a la península aràbiga, o en el meu cas, que he recorregut tots aquests països, Iemen, per exemple, que és un país que m'entusiasma, malauradament ara en guerra, però és un país absolutament meravellós, no? Veus que totes les persones som iguals. Totes les persones som iguals, perquè tots busquem la felicitat, tots busquem la manera de sobreviure, de viure, de poder transmetre, diguem-ne, aquesta felicitat als nostres fills, als nostres descendents, de cuidar dels nostres avis, de tenir una oportunitat de tenir un treball, de tenir una feina, no? De tenir, bueno, un projecte de vida. Però si tots som iguals, aquí, a Tombuctú, a Honolulu, allà on sigui, no? O sigui, anava a fer la broma de Vilanova i la Geltrú, perquè també rimava. I és veritat també, no? Jo vaig viure molts anys a Cubelles, al costat de Vilanova. O sigui, jo, a mi em dolia molt, no? Per què? Perquè vaig conèixer gent meravellosa, autènticament meravellosa. I gent que, amb tots els meus respectes, jo discrepava. Perquè jo sóc una persona, per exemple, agnòstica, ateu, no em puc definir ateu perquè, bueno, vull dir, per negar un Déu has de saber que potser existeix o alguna cosa, i no ho sé. Per tant, no sé si existeix Déu o no existeix Déu. Per mi, en tot cas, si hi ha una forma de Déu al món és la natura, l'univers, no? Però Déu com a personatge messiànic, tot poderós, etc, etc, jo aquest home no el conec, no? Bé, hi ha gent per això
que potser diu que el coneix i potser tingui raó, potser el coneix, no? Perquè és una cosa molt personal, l'espiritualitat de cadascú és una Correcte. cosa que s'ha de respectar, no? De manera que jo, la gent que creu en Alà, que creu en Déu, o que creu en Javé, o en el Déu que sigui, jo ho respecto, discrepo, però ho respecto, no? I crec que hi ha hagut molt menysteniment, molta falta de respecte de nosaltres cap a una civilització com la civilització àrab, musulmana, islàmica, com en alguns casos li vulguis dir, que són coses diferents, lògicament. Una cosa és ser àrab i una altra cosa pot ser àrab cristià, com pot ser àrab musulmà, d'acord? Però jo crec que hi ha hagut un menysteniment brutal, no? I que aquest menysteniment, aleshores, s'ha revertit amb un extremisme religiós que durant anys fins i tot ha pres la forma del terrorisme maquiavèlic i absolutament demencial de la gent d'Al-Qaeda i companyia, no? No ho sé, és molt complicat, eh? La condició humana és complicada, però jo crec, i amb això en tinc molta fe, no? Fe agnòstica, de que una societat nova geogràfica, com la que nosaltres plantegem, on ens sentim motivats precisament per respectar tothom i per conèixer tothom i per transmetre aquest coneixement de tothom a tothom, jo crec que és més necessari que mai. I que sempre serà necessari, però que avui és molt més necessària que mai. De veritat t'ho dic. Comparteixo tot el missatge, Jordi, i més que res, per el que portem comentant aquesta estoneta, els canvis que estem vivint al món i la situació en la que ens trobem, tant a nivell de societat global com a humanitat, com també per la part del planeta. Et volia preguntar també, que no ens queda gaire estona, he vist també que dins de les activitats que proposeu dins de la societat nova geogràfica, també hi ha una part que inclou dels viatges. I de prospecció, entenc que, bueno, per la situació actual ara mateix, no crec que es puguin donar dades exactes ni un projecte, perquè bueno, nosaltres també estem amb la mateixa situació, que encara no podem definir molt bé quan passarà tot, però aquesta part entenc que serà una part important també i un fil argumental de la vostra tasca. Sí, nosaltres, com t'he dit abans, nosaltres, per exemple, ara tenim pensades dues grans exposicions, una sobre el viatge, els records, la memòria dels viatges, després una altra amb fotògrafs molt reconeguts del nostre país, amb els quals pensem fer una exposició molt potent de retrats amb una mirada profunda precisament a la condició humana, i també pensem fer viatges especialitzats, en tenim algun de programat, en volem fer un perquè la gent conegui a fons el Pirineu, perquè trepitgem el Pirineu, però en realitat no el coneixem gaire, i crec que és molt bo conèixer-la a tots els nivells, a nivell ecològic, a nivell poblacional, etc etc. Però nosaltres no som una agència de viatges, o sigui, en realitat nosaltres el que proposem és fer activitats d'exploració, de descoberta, de compartir, diguem-ne, uns coneixements culturals quan anem de viatge. No sé si dit així s'entén millor, no? O sigui, el que nosaltres volem és, lògicament, com a societat geogràfica, portar gent a que, trepitjant el terreny, faci una investigació i un coneixement de coses del nostre planeta, tant del nostre entorn més immediat, d'aquí a Catalunya, com de llocs que queden molt lluny d'aquí, no? O sigui, nosaltres ho volem fer així. Aquesta és la nostra missió, no? També, com et deia abans, doncs, bueno, ens interessaria molt fer una conferència, així ho hem programat, volem fer un cicle de conferències sobre la decadència, el col·lapse, millor dit, més que la decadència, el col·lapse de les grans ciutats en el món, les grans metròpolis. Jo crec que estan arribant al súmum de lo sostenible, no? Estem parlant de ciutats que ja no és Nova York, no? Estem parlant de Lagos, més de 20 milions d'habitants, estem parlant de Mèxic, estem parlant de moltes ciutats a Àsia, a Àfrica,
a tots els continents que ratllen els 20 milions d'habitants. I això és absolutament insostenible, no? De manera que si durant aquests últims decennis, diguem, les ciutats han funcionat com un pol d'atracció al desenvolupament i fins i tot un pol d'oportunitats a la gent que vivia en situacions, en zones rurals, etc etc, ara està passant el contrari. La misèria comença a concentrar-se a les ciutats i tothom comença a apreciar més la manera de viure en entorns més equilibrats, sostenibles, ecològics, etc etc, que no pas les ciutats. I també és veritat que les ciutats estan començant a descobrir que per elles mateixes s'han de transformar. Això està passant a Barcelona i a moltes altres ciutats, cada vegada més espais verds, etc etc. Per tant, la mirada a això, a aquesta evolució que estan seguint les metròpolis i les ciutats, creiem que és molt interessant i ens agradaria molt que la Societat Nova Geogràfica també ho pogués explicar, ho pogués divulgar i pogués captar l'atenció sobre aquesta nova problemàtica. Volem fer moltes coses, moltes, no? Desgraciadament, la pandèmia ens ha capat una mica, diguem-ne, l'arrencada que nosaltres teníem previst fer. Però, bueno, no som els únics, no? Vull dir que, de manera, tot, diguem-ne, que tot està una mica empantanegat, o sigui, a tot arreu, per culpa de la pandèmia. Esperem que, quan passi la pandèmia, ara que tenim totes les idees clares i tenim els projectes damunt de la taula i els estem començant a treballar, que amb molta rapidesa els posarem en marxa. I amb això volem demanar a moltíssima gent que s'hi sumi, que participi. Et volia preguntar quines són les vies de participació. Mira, sí, es pot fer de diverses maneres. Una d'elles és participar en la societat aportant una quota i sent soci actiu d'aquesta societat, soci de ple dret, per tant, també opinant amb les assemblees que hi hagi, etc. I es pot ser amic de la societat, que per tant no cal que paguis una quota, sinó que com a amic de la societat podràs estar informat del que fem, podràs estar convidat a les coses que fem, podràs fer també suggeriments, etc etc, no? Hi ha diverses maneres, no? Som una associació oberta a la participació de la gent i ens agradaria que hi participés molta gent, no? Jo crec que també això ens donarà força i empenta per enfocar coses noves, projectes nous. I, bueno, no sé, amb ganes de compartir-ho, no? Amb ganes de compartir-ho amb tothom. Bueno, per qui ens estigui escoltant, a part des de l'Instagram de Geogràfica, que és des d'on està connectat el Jordi, tenim la web també, que em sembla que és des d'on podeu fer la vostra inscripció per fer-se soci, que és geogràfica.cat. Sí. Sí, ara mateix, per exemple, la passarel·la de pagament no la tenim activada perquè la volem activar de seguida que ens presentem en societat i esperem fer-ho d'aquí uns dies. Però qualsevol persona que estigui interessada ens pot escriure a l'email de contacte i ja prenem nota i ja comptem amb apuntar-lo amb la societat. És a dir, que anant a la web i escrivint-nos a nosaltres l'email de contacte, doncs és una manera perfecta d'iniciar el procediment, no? Perfecte. Sí, sí. Som ben joves, eh? Estem naixent. Tot just estem naixent. Sí. Què t'anava a dir, Jordi? Mira, ja per acabar, perquè ens queden 3 minutets, et volia preguntar, tu creus, perquè hem estat parlant molt dels canvis, i ara m'ha cridat molt l'atenció que m'has comentat això de si bé vam viure, i tothom pronosticava fa uns anys que es deia de l'èxode des del camp a les ciutats, sobretot per temes econòmics, temes laborals, ara aquí, almenys a casa nostra, la sensació que hi ha és justament la contrària, de buscar més la natura. Creus que tota la situació que estem vivint amb la pandèmia, tot això ho està accelerant més? Sí. Sí, sí, ho està accelerant. El que passa és que aquí correm un perill molt greu. Fins ara hem urbanitzat les ciutats. O sigui, hem urbanitzat a tope les ciutats. I ara el camp el tenim poc urbanitzat. Si ara es produeix un èxode de les ciutats al camp, acabarem urbanitzant tot el territori. Fixa't tu, eh? Vull dir, i clar, que en certa manera és el que està passant
a molts llocs del món ara mateix, no? O sigui, els tentacles de les ciutats, diguem-ne, s'estenen pel món rural, i això crea també una extensió de l'urbanisme, no? Per tant, també cal fer-ho bé. Ostres, cal que ho fem bé, això, també. Cal que ho fem bé, no? Precisament per això és tan important plantejar-ho. Perquè ara ja hi ha molta gent que s'està plantejant a l'anar a viure... Jo sé de molta gent que ha marxat. Jo també, per això t'ho preguntava, perquè sí, aquesta situació va desencadenar. Sí. I si això continua, perquè, clar, continuarà, perquè en realitat el fet de teletreballar ens ha descobert una manera de diguem-ne, de ser productius, que no és la d'anar a l'oficina, etc etc, no? Vull dir, bé, mira, amb les limitacions que hi ha, perquè el del teletreball tampoc cal... També ho hem de dimensionar, diguem-ne, amb la seva justa mesura i amb segons quin tipus d'activitats, etc. Però és evident que cada vegada es teletreballa més perquè té bueno, no sé, la xarxa digital ho permet, no? Això permetrà continuar amb aquesta línia. Però aleshores... És que és curiós, és que ningú s'està plantejant, ni dels nostres polítics, de com enfocar això. Què passarà? Passarà com sempre. Passarà com sempre, que això ens passarà per sobre. I quan tinguem un problema enorme muntat amb això, aleshores haurem de reaccionar, no? O sigui, és una mica el que ha passat amb les ciutats, que vinga, anem alimentant les ciutats de població, vinga, anar creixent. I ha arribat un moment en què això és absolutament insostenible. I ara ens en donem compte de la bestiesa que s'ha fet amb aquest tema. No? Doncs això també passarà perquè, desgraciadament, la humanitat, que hauria d'aprendre a ser més previsora, no ho és, i en canvi actua d'una forma reactiva a posteriori. No? Això és un problema, això és un problema. No? Per això jo diria que tenim un gran repte, no? Mundial, a nivell poblacional, a nivell demogràfic i a nivell d'intel·ligència. Jo crec que ens falta assolir, diguem-ne, la civilització, li falta assolir un nou estadi, que és l'estadi de la intel·ligència, que significa el saber adaptar la condició humana a unes condicions de respecte mediambiental del planeta. Això encara no ha arribat. No ha arribat. No. Però haurà d'arribar. Forçosament haurà d'arribar. No? La llàstima és que, com sempre passa, ens veurem forçats a que això passi. No? Però és que, com diu el meu amic Eudald Carbonell, que el deus conèixer... I tant, que coneixem aquí la casa, també. Etcètera, la humanitat només aprèn amb les grans crisis, amb els grans col·lapses. O sigui, la humanitat funciona així, amb cicles en què hi ha uns creixements, aquests creixements es disparen, això provoca un col·lapse, i el col·lapse provoca una crisi. I a partir de la crisi es fa net. Es fa net no de zero, sinó que es fa net sobre un punt, el punt previ al col·lapse. I així anem avançant i la humanitat va avançant, diguem-ne, amb aquestes onades, no? Bueno, és així. Potser no hi podem fer res, però potser sí. Potser el que podem fer és, diguem-ne, sobretot promoure una visió més intel·ligent del planeta amb tota la gent que tenim a prop, no? I això és el que hem d'intentar fer. I crec que la Societat Nova Geogràfica és un instrument perfecte, meravellós per fer-ho, amb tothom qui s'hi vulgui apuntar. I amb això estem, no? Jo em sento molt, molt motivat a compartir això amb els meus companys de la societat i en tirar-ho endavant i en promoure-ho, divulgar-ho, fer tot el possible perquè això, doncs, bueno, contaminem, entre cometes, no? O encomanem, millor dit, no? Ara seria la paraula, ho encomanem a quanta més gent millor, no? Aquest positivisme, aquestes ganes de fer coses, de compartir aquesta filosofia. Totalment d'acord. Tu que ens coneixes també, ja, vosaltres que ens coneixeu, ja ho sabeu, que des d'aquí, des del Tarannà, sempre hem intentat igual donar una nova visió, una nova manera de fer les coses, perquè al final és el que, ja no només el planeta, sinó la societat,
que tot el conjunt és casa nostra, ens demana, i jo crec que bueno, des de la nova societat geogràfica aquest paper també està més vigent que mai i que el missatge i els coneixements que intenteu, el que tu has dit, encomanar, són més necessaris que mai. Així que, Jordi, m'acabes de sortir ja, sí, ja és l'hora. Ja és l'hora. Moltíssimes gràcies per compartir aquesta estoneta amb nosaltres. Ha sigut un gran plaer tenir-te aquí. I, bueno, estarem al cas de la presentació pública de la societat i de totes les activitats que dueu a terme. Molt bé, moltes gràcies, eh? Malauradament he hagut d'estar aguantant el telèfon perquè em rellisca i em cau. Però bueno, no, m'ho he passat molt bé. M'ho he passat molt bé. Moltes gràcies per convidar-me a la xerrada i espero que la gent que l'hagi seguit doncs s'hagi sentit interpel·lat o com a mínim ho hagi trobat mínimament interessant. Escolta'm, moltes gràcies a tu i moltes gràcies a la gent que ha seguit la xerrada. Exacte. Sí. Si algú s'ha enganxat al final, la tindrem tant a l'Instagram TV, us la passarem a vosaltres també, Jordi, i també la tindrem a YouTube perquè tothom la pugui tornar a veure. Així que, bueno, em despedeixo, Jordi, una abraçada molt forta i que vagi molt bé, d'acord? Molt bé, gràcies a vosaltres. Vinga, adéu-siau. Adéu-siau. Adéu.